Hola Neus, espero que estigues passant un bon cap de setmana. En primer lloc, voldria agrair-te que hagis seguit el model que jo proposava, per bé que veig que has utilitzat una lletra una miqueta més menudeta. Bé, en el primer missatge he de destacar que me pareix interessantíssim que els dones ànims. I també crec que és importantíssim, en uns primers missatges, recordar terminis si cal. Del segon, m'agradaria destacar el fet que es dones les gràcies, importantíssim, que els expliques els continguts, i després tinc una pregunta. M'agradaria saber si tens un dia a la setmana per a fer tutories. Del tercer, m'agradaria destacar el fet que estigues disponible per a ells uns minuts abans per si tenen problemes tècnics. I també que partiu la sessió en dos i tracteu també qüestions alienes al que és pròpiament l'activitat. Finalment t'avance la que podria ser una tasca final. Llits, a veure què penses, ja diràs alguna cosa, d'acord? Que passes bon diumenge.